endinsant-nos a la Serra del Montsià, que sempre tenim present, per explicar-te una història i mostrar-te un paisatge que no té pèrdua. Ens acomiadarem fent el camí de la Torreta, que a banda de ser una manera fantàstica de connectar amb la natura al poble d'Ulldecona, és un altre bocí d'història de la nostra gent. Resulta que és el camí que feien servir els masovers i els pastors que treballaven i vivien temporalment en uns masos que tenim aquí a la serra, el mas de Rosalea i el Corral de Tabola, les ruïnes dels quals podem veure de camí cap amunt. També trobem els antics bancals amb margens de pedra seca on es cultivaven cereals i pataques, entre altres aliments, i que arriben pràcticament a dalt de tot de la muntanya. A més, el paisatge amaga antigues basses d'argila i cisternes que van construir els mateixos masovers i pastors per recollir aigua de la pluja que els permetés abastir-se ells mateixos i proveir els seus ramats. El camí ens porta al cim més alt de la Serra del Montsià, la Torreta, a 764 metres d'altitud. L'excursió, sens dubte, val la pena, però en arribar al cim trobem la joia de la corona, una vista espectacular de la punta de la Banya i gran part del delta de l'Ebre. És un lloc per estar-hi una bona estona i xalar simplement observant, sentint, escoltant. Segons en quina època de l'any hi puges, veuràs un delta diferent. Verd amb els camps d'arròs sembrats, marronós quan l'arròs està segat, amb l'efecte espill dels camps inundats. I quan ja en tenim prou, que no me n'aniria mai, toca la baixada, que la gaudixo molt més per la vista que es desplega davant dels nostres ulls durant tot el camí. Veiem el poble, el castell, la Serra de Godall amb l'ermita i els ports al fons, una meravella. Si visites Ulldecona i tens ganes de natura, te la recomano. Trepitjar el camí dels antics masovers i pastors, mirar la mar i el delta de l'Ebre i baixar cap a la vall no té preu.